de flors collides al matí i va engalanada amb arracades, anell d'or i pedres precioses. El Forcaner és un dimoni entremaliat que viu a la cala de Sa Forcanera. I el nostre homenatjat d'avui entra a la plaça amb els 7 trossos. El podeu felicitar. Que fa 10 anys aquest any. Pesa 35 quilos, mateix 2,85. I ara si ja hi som tots, podem anar... Thank you.
I aquest fort aplaudiment, aquesta forta ovació per en Gastó i la Caterina i els seus portadors, que si no m'han enganyat, són en...